Ara mateix sí, perquè tenim realment poc poder d'incidència, més enllà de condicionar el discurs de la resta de formacions polítiques cap a on volem nosaltres. I el condicionen. Totalment, sí. Ho diu somrient. Evidentment, és un gran èxit, no? Malgrat la nostra migradesa de recursos, malgrat el cordó sanitari als mitjans de comunicació i per part doncs, de la resta de formacions. Aquí no n'hi ha, perquè l'hem entrevistat el segon cop que l'entrevistem. Això no és quelcom que digui la Sílvia Orriols, és quelcom que afirma un informe del Centre Audiovisual de Catalunya, que diu textualment que Catalunya Ràdio dona el doble de veu al PNB que Aliança Catalana, i que jo sàpiga a dia d'avui doncs no té cap diputat al Parlament de Catalunya al Partit Nacionalista. Porto 3 anys fent el matí de Catalunya Ràdio i no l'he entrevistat mai. Són dades oficials, Sí, no, són dades oficials que li estic dient jo. I a vostè l'he entrevistat dos cops. També vam demanar d'entrevistar la seva segona, que per cert no ens l'han concedit l'entrevista, però també ens agradaria poder conèixer la seva segona diputada. Vull dir que estem encantats d'entrevistar-la i fer-li preguntes, que al final és la nostra feina. Doncs que es noti. A veure si hi ha més fluïdesa i més avidesa en els minuts que se'ns garanteixen els mitjans públics, perquè els nostres votants també contribueixen a les arques públiques d'aquest país i també contribueixen a pagar les nòmines dels qui encapçalen els programes. En tot cas, dependrà de vostè, de la rellevància que tingui. Com que m'estem dient que el Parlament hi té poca rellevància, doncs és normal que també la truquem poc. Bé, som, segons les enquestes, la formació política amb més projecció ara mateix, i li estic confirmant que estem condicionant el discurs d'absolutament totes les forces polítiques de l'arc parlamentari. Per tant, poca rellevància, doncs... L'ús de les xarxes socials per part dels menors és un problema que tenim molt seriós avui en dia i que penso, sincerament, i ho dic com a mare que també hi ha caigut en aquest parany, que és responsabilitat dels pares que no hem sabut actuar correctament en aquests termes. I no crec que hi hagi d'haver aquest intervencionisme estatal, sinó que hauríem de ser els propis pares els que ens adonem de la problemàtica que genera aquest ús freqüent de xarxes socials en el jovent. La pornografia, per exemple, és un problema. Sí, totalment. És quelcom que, evidentment, s'hauria d'apartar del nostre jovent, que és molt difícil. Com ho apartes si no ho prohibeix? És que és molt difícil, tecnològicament això realment és molt difícil. No, les xarxes no poden estar prohibides perquè a falta de que hi hagin mitjans de comunicació lliures i no subvencionats, les xarxes socials són l'escletxa que trobem els del lliure pensament per poder arribar a les llars catalanes. I la intencionalitat del senyor Sánchez en prohibir les xarxes socials no és alliberar els joves de la pornografia, sinó alliberar els joves dels discursos de la seva oposició. I per tant no podem combregar-hi amb aquest postulat. Són les 9:35, avui ens acompanya l'alcaldessa, la batllessa de Ripoll, diputada al Parlament i líder d'Aliança Catalana. Sílvia Orriols, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Com està? Bé, atrafegada. Això és bo, vol dir que té feina, no? Exacte, sí. Ara parlàvem de la situació que s'està vivint a l'Iran. Com està seguint vostè amb aquesta guerra que està succeint al Pròxim Orient? Ho segueix amb interès el que passa a l'Iran? Amb esperança, evidentment, perquè pot caure un dels règims més terrorífics que existeix a dia d'avui al món i, per tant, doncs, alliberaran una població civil que fa molts anys que està patint aquest règim dictatorial, no? I aquesta teocràcia. Per tant, hi ha molta esperança dipositada ara mateix en l'esdevenir de l'Iran. Què li sembla la posició de Pedro Sánchez en aquest conflicte? A mi em sembla que ha jugat el paper de l'ambigüitat i de la mediocritat i que no ha estat capaç de postular-se clarament al costat dels drets humans que han estat reiteradament vulnerats en aquest país. Quan diu això, per exemple, també ho diu d'Aràbia Saudita? De tots els països que tenen doncs, aquesta intencionalitat de vexar la dona, de vexar els homosexuals, de perseguir-los, de condemnar-los, no?, pel simple fet doncs, de ser com són. Si vostè fos presidenta d'un estat europeu, posaria l'exèrcit, per exemple, a disposició dels Estats Units o d'Israel per l'ofensiva que estem vivint? Bé, a dia d'avui Catalunya no té exèrcit, no té tampoc independència, per tant, difícilment podem posicionar-nos com a catalans. S'hauria de veure, evidentment, i s'hauria de consultar també, evidentment, amb la població civil, perquè no pots entrar en un conflicte armat, entenc jo, sense l'aprovació dels propis catalans. Sí, vostè faria un referèndum, una consulta, per saber si s'ha d'entrar o no en aquest conflicte amb l'exèrcit en cas que Catalunya tingués... El posicionament polític ha de ser molt clar, favorable a aquesta intervenció, però alhora, doncs, evidentment, s'ha de ser cautelós en l'ús de la força armada. Perquè vostè diria que en el cas que Catalunya fos independent, Catalunya hauria de tenir exèrcit. Totalment, sí. Com qualsevol altre estat que pretengui protegir les seves fronteres i, per tant, el futur dels seus ciutadans.
En la seva posició política, amb el conflicte que hi ha entre Israel i alguns territoris de la zona, hi ha qui diu que vostè defensa Israel perquè el seu partit hi té lligams econòmics. Això és així o ho pot desmentir en cas que no sigui així? És totalment fals i ho hem, a més, doncs, evidenciat, no? Aliança Catalana és un partit que va amb un esclop i una espardenya en comparació amb la resta de formacions polítiques. Campanya electoral a les nacionals catalanes, despesa electoral de 39.000 euros al costat dels milions d'euros que hi han invertit la resta de formacions. Per tant, és molt evident que no tenim ningú a darrere que ens financiï. Però aleshores com es financia el seu partit? És una qüestió de principis. La defensa d'Israel no és una qüestió econòmica, sinó una qüestió de principis. No li deia, com es financia el seu partit, aleshores? Ara mateix a través de la militància. De fet, no hem tocat ni un euro dels que hem rebut de retribució pública per part del Parlament de Catalunya. Ens financem única i exclusivament a través de la militància. Som l'única formació política que no té patrimoni però que tampoc té deutes i que, per tant, podria sobreviure en cas de que es retiressin les retribucions públiques a les formacions polítiques. O sigui, amb la voluntat de la gent, ara mateix el partit és el que s'aguanta, diguéssim, el que se sosté econòmicament. Totalment, i a més ho hem defensat així públicament. Considerem que el diner públic ha d'anar invertit en garantir uns bons serveis de qualitat als ciutadans, no pas en fomentar ideologies o en estendre-les. Vostè ara mateix, què és el que li ocupa més feina? L'alcaldia o l'activitat parlamentària? La batllia. Considero que la tasca de batlle, en què has d'estar disponible 24 hores, 7 dies a la setmana, és una tasca molt més intensa que no pas la de diputat al Parlament de Catalunya. Evidentment, si no fos batllessa, segurament també tindria més activitat parlamentària, perquè tindria més hores disponibles. Però tot i així considero que és molt més intensa la feina de batlle que no pas la de diputat. Ocupa moltes més hores i té també molta més responsabilitat al darrere. Evidentment això canvia quan ets conseller o quan formes part del govern, però si ets a l'oposició... Que troba poc útil l'activitat parlamentària? Ara mateix sí, perquè tenim realment poc poder d'incidència, més enllà de condicionar el discurs de la resta de formacions polítiques cap a on volem nosaltres. I el condicionen? Totalment, sí. Ho diu somrient. Evidentment, és un gran èxit, no? Malgrat la nostra migradesa de recursos, malgrat el cordó sanitari als mitjans de comunicació i per part de la resta de formacions. Aquí no n'hi ha, perquè l'hem entrevistat el segon cop que l'entrevistem. Bé, això no és quelcom que digui la Sílvia Orriols, és quelcom que afirma un informe del Centre Audiovisual de Catalunya, que diu textualment que Catalunya Ràdio dona el doble de veu al PNB que Aliança Catalana, i que jo sàpiga a dia d'avui no té cap diputat al Parlament de Catalunya, al Partit Nacionalista. Porto 3 anys fent el matí de Catalunya Ràdio i no l'he entrevistat mai. Són dades oficials, Sí, són dades oficials el que li estic dient jo. I a vostè l'he entrevistat dos cops. També vam demanar d'entrevistar la seva segona, que per cert no ens l'han concedit l'entrevista, però també ens agradaria poder conèixer la seva segona diputada. Vull dir que estem encantats d'entrevistar-la i fer-li preguntes, que al final és la nostra feina. Doncs que es noti. A veure si hi ha més fluïdesa i més avidesa en els minuts que se'ns garanteixen els mitjans públics, perquè els nostres votants també contribueixen a les arques públiques d'aquest país i també contribueixen a pagar les nòmines dels qui encapçalen els programes. En tot cas, dependrà de vostè, de la rellevància que tingui. Com que m'estem dient que el Parlament hi té poca rellevància, doncs és normal que també la truquem. Bé, som, segons les enquestes, la formació política amb més projecció ara mateix, i li estic confirmant que estem condicionant el discurs d'absolutament totes les forces polítiques de l'arc parlamentari. Per tant, poca rellevància, doncs, vostè ha anat a una reunió d'una comissió en l'últim any? Sí. Només, al Parlament? Sí. Hi assisteixo poc, perquè, evidentment, com he dit abans, ho compagino amb la tasca de batllia. Evidentment, no és el mateix una formació política que consta de 30 diputats i si hi ha 20 comissions o 25 pot derivar una sola persona per cada comissió, o una formació política que consta només de 2 diputades que s'han de repartir l'assistència a totes aquestes comissions. És l'única cosa, segurament, que se'ns retreu i que, en canvi, l'electorat comprèn perfectament, perquè no podem dividir-nos ni ser absolutament a tot arreu. I més quan s'estan convocant 2 i 3 comissions a la mateixa hora i només som 2 diputades. Aleshores, per què no posen altra gent a fer aquesta feina, que puguin fer una dedicació absoluta a l'activitat parlamentària? Bé, quan jo vaig entrar al Parlament de Catalunya i vaig erigir-me com a cap de llista d'Aliança Catalana, no era en absolut la meva intenció, però sí que en aquells moments era l'única cara coneguda dins d'aquest projecte. Per tant, o entràvem amb la meva cara o no entràvem perquè érem un partit, per les sigles polítiques, absolutament desconegut. Se'ns reconeixia la tasca que havíem exercit a Ripoll i el càrrec que ostentava. Per tant,
havia de ser, sí o sí, candidata d'Aliança Catalana, perquè si no hi havia possibilitats ni oportunitats d'entrar a la màxima institució del país. Per això m'hi vaig prestar, però és evident que el lògic i el millor pel país i pels propis polítics és no compaginar dos càrrecs públics. Ara bé, també suposa un estalvi a les arques públiques considerable que cal tenir en compte. El fet d'ostentar diferents càrrecs amb una sola retribució és un estalvi també pel ciutadà. Però aleshores, quan em diu això, ara que ja han entrat al Parlament i veient les enquestes com li van, vol dir que es planteja en les futures eleccions no presentar-se per dotar de més activitat parlamentària Aliança Catalana? Jo tinc molt clar que prioritzo el meu càrrec com a batllessa de Ripoll, perquè és on tinc poder real de decisió i d'aplicar les polítiques que considero que beneficien a la meva població, i en canvi, doncs, sent diputada a l'oposició al Parlament, tinc poc marge de maniobra, perquè per més propostes que fem, doncs, evidentment, ens les tomben, i més amb el cordó sanitari que estem patint, no? Per tant, a dia d'avui prioritzo aquest càrrec. Si bé és veritat que tot dependrà del projecte. Si el projecte em necessita, jo hi seré sempre, perquè, evidentment, cerco el triomf d'aquest projecte al conjunt del país. Si no em necessita i sóc prescindible, doncs, evidentment, restaré a l'Ajuntament de Ripoll, que és on més còmode em sento. Com la condiciona vostè el fet de ser dona en la política que vostè fa, tant la municipal com la parlamentària? En res, absolutament, perquè tot el que tinc a nivell de càrrecs o de veu m'ho he guanyat a pols, no pel fet de ser dona ni pel fet de deixar de ser dona, sinó per mèrits propis, considero, no? Per tant, i és el model en el que crec realment, quan es parla d'introduir quotes amb calçador per tal de beneficiar certs col·lectius, aquestes anomenades discriminacions positives que tant s'estilen avui en dia, considero que no ens aporten res com a dones, que l'únic que fan és devaluar-nos, i la idea o el concepte aquell de que aquesta és aquí perquè la quota, no? Doncs no, som aquí per mèrits propis, perquè ens hem empoderat i perquè som tan capaces i tan talentoses com qualsevol home. Però s'ha trobat en posicions, en situacions masclistes dins de la política? En absolut. A dia d'avui puc afirmar que no ha estat el meu cas. Mai? Mai. En matèria d'igualtat, què és el que defensa el seu partit? Doncs la igualtat plena de drets i d'oportunitats. Però li sembla, per exemple, que s'ha anat massa enllà amb el feminisme? Amb aquest feminisme radical que advoca per combatre bel·ligerantment l'home només pel simple fet de ser home, jo l'assimilo molt al masclisme que hem patit durant moltes dècades, i per tant no el trobo correcte. Nosaltres batallem per tenir la plena igualtat i respecte mutu. Les enquestes diuen que els joves que tenen cada vegada més idees masclistes. Vostè creu que s'ha de revertir aquesta situació? Com s'ha de fer? És a dir, què és el que pretén impulsar o no el seu partit en funció del que li estava explicant? Bé, penso que això és culpa, no?, d'aquest feminisme radical que ha volgut tensionar tant la situació, doncs que ha acabat frivolitzant, no?, amb determinats termes, banalitzant amb el terme masclisme, fins al punt que l'ha desposseït, no?, realment de la bel·ligerància o de la violència que du implícit. De tal manera que els joves no perceben avui dia, passa també amb el feixisme, no perceben ni el masclisme ni el feixisme com un risc real o una xacra a combatre, perquè està tan banalitzada i s'exhiben aquests termes amb tanta lleugeresa que no saben identificar-los, i això evidentment és un problema. Hem d'aturar com sigui aquesta banalització dels termes i centrar-nos cenyint-nos al sentit real dels mots. Però moltes d'aquestes posicions, per exemple, reforcen molt a les xarxes, no? Creu vostè que s'ha de regular el que està passant a les xarxes? Què li sembla, per exemple, la proposta de Pedro Sánchez de prohibir les xarxes als menors de 16 anys? Bé, la trobo una mesura absolutament totalitària, no es pot privar del lliure pensament a ningú, en tot cas cal combatre'l amb altres arguments o altres idees, perquè de la mateixa manera que tu consideres que és lícit i moralment superior la teva opinió, també poden considerar-ho els contraris, no? I avui governes tu i fas aquesta prohibició, però demà poden governar ells i te la poden fer a tu, aquesta prohibició. No podem entrar a prohibir, no?, que la gent pensi amb llibertat. El que sí que hem de fer és batallar, doncs, per demostrar-los que la nostra és l'opció correcta. Seria menors de 16 anys, eh? L'ús de les xarxes socials per part dels menors és un problema que tenim molt seriós avui en dia i que penso, sincerament, i ho dic com a mare que també hi ha caigut en aquest parany, que és responsabilitat dels pares que no hem sabut actuar correctament en aquests termes. I no crec que hi hagi d'haver aquest intervencionisme estatal, sinó que hauríem de ser els propis pares els que ens adonem de la problemàtica que genera aquest ús freqüent de xarxes socials en el jovent. Per tant, tampoc s'hauria de prohibir l'alcohol als menors de 18 anys? Evidentment està prohibit i així ho mantenim. No, però com que diu que no s'ha de regular una prohibició... No, jo el que li estic dient és que no es pot prohibir cert pensament, perquè s'està atacant només una fracció. No, el que es vol prohibir és l'ús de les xarxes a menors de 16 anys. Jo el que he sentit és dir que hi ha discursos que són nocius pel jovent i que, per tant, s'han de prohibir.
Jo el que estic dient és, si el jovent té accés a les xarxes socials, ha de tenir accés a tot el ventall de discursos per dirimir ells... Que no hi hagi un límit de discursos. Exactament. Jo el que li preguntava Perquè de la mateixa manera que ho fem nosaltres, poden fer-ho els altres, Però jo li preguntava pel fet de tallar, diguéssim, les xarxes socials, no tant pels discursos, que segurament és on l'accent polític de Sánchez és més aquest, sinó més pel problema de salut mental que genera, perquè és un moment en què hi ha una formació de la persona, no? I per tant allà entren moltes coses que no tens un control. La pornografia, per exemple, és un problema totalment. És quelcom que, evidentment, s'hauria d'apartar del nostre jovent, que és molt difícil. Però com ho apartes si no ho prohibeix? És que és molt difícil, tecnològicament això realment és molt difícil, i tots sabem que per més que prohibeixis allò que consideres incorrecte, hi acaben accedint d'alguna manera, i fins i tot a vegades generes encara més interès, no?, per apropar-s'hi. Per tant, és un tema realment molt complicat, que se'ns n'ha anat de les mans des de fa anys i que sembla que no tingui aturador. Li posava l'exemple de l'alcohol, li podria posar l'exemple del carnet de conduir, no? És a dir, que també hi ha una limitació d'edat per entendre si vostè aposta per aquesta regulació o no, de dir, escolti'm, aquí hem de posar l'accent a les escoles i als pares. Per eliminar de les xarxes socials tot això de la pornografia i de tot això que, evidentment, genera violència. Per tant, sí que prohibiria en aquest cas la pornografia. Però no és el mateix prohibir un discurs polític o un pensament polític que prohibir la pornografia amb violència. Però les xarxes no, en tot cas, les xarxes no. No, les xarxes no poden estar prohibides perquè a falta de que hi haguin mitjans de comunicació lliures i no subvencionats, les xarxes socials són l'escletxa que trobem els del lliure pensament per poder arribar a les llars catalanes. I la intencionalitat del senyor Sánchez en prohibir les xarxes socials no és alliberar els joves de la pornografia, sinó alliberar els joves dels discursos de la seva oposició, i per tant no podem combregar-hi amb aquest postulat. A les xarxes hi ha molta batalla ideològica, com vostè deia. De fet, vostès s'han fet molt forts a les xarxes. Creu que és una batalla perduda per part de l'esquerra? No, jo també hi veig molts missatges de l'esquerra. Si no saben seduir l'electorat és una altra cosa, però la presència és un feu seu, absolutament seu, controlat per vostès? És l'únic lloc on competim en igualtat de condicions i en base només al discurs i al projecte, sense subvencions ni patrocinis a darrere. Per tant, d'oportunitats tenim les mateixes. Si el seu discurs no és prou potent o no sedueix prou, és la seva responsabilitat, no la nostra. Creu que és una qüestió més estètica, potser, de no saber arribar prou bé a la ciutadania, als joves, en aquest cas? A mi el que em sembla és que només arriben quan paguen amb talonari públic. O sigui, el seu missatge només surt als mitjans o es fa viral quan subvencionen públicament a darrere. Perquè quan tenen l'oportunitat de fer-ho lliurement a les xarxes socials i de manera gratuïta, està clar que l'esquerra no triomfa. No arriba, no? Què és el que respon vostè a la gent quan li diuen que vostè és populista? És a dir, que vostè diu coses que sap que no podrà arribar a complir mai. Bé, populisme té diverses accepcions segons el diccionari. N'hi ha una d'elles, que és amb la que jo em sento més identificada, que és la que defenses els interessos i els drets del poble. I em sento plenament identificada amb aquest concepte. Per tant, quan m'exhiben que sóc populista, evidentment m'agafo aquesta excepció del diccionari i m'hi sento plenament identificada. I els que l'utilitzen per dir-li que vostè promet coses a la ciutadania tenint la certesa que no les podrà complir? Bé, que vinguin a Ripoll i els demostraré tot el que he complert. Però, per exemple, la independència de Catalunya. Expliqui'm, si demà vostè tingués el poder per fer la independència, quines serien les 3 primeres decisions que vostè prendria en 48 hores? És que en 48 hores no pots fer la independència d'un país si vols garantir que aquesta independència durarà més de 8 segons. És, evidentment, quelcom que ha de durar i perllongar-se en el temps perquè has de preparar la situació, has d'estar amatent a què pot passar o quins escenaris poden presentar-se els mesos posteriors a aquesta declaració, i has de tenir, evidentment, doncs, el finançament garantit, suport internacional garantit, has de tenir un mínim de garanties. El que no pots fer és aventurar-te a fer una proclamació d'independència com la que hem viscut i que ens ha ridiculitzat a tota Europa. I vostè això ho té pensat o és una idea que portaria a terme en el pensament, el desenvolupament, en el cas que vostè guanyés unes eleccions? Evidentment tenim tots uns passos i procediments a seguir i, evidentment, també un cop assolit el poder en què tens molta més informació i, per tant, doncs, tens accés a tota una altra sèrie de mitjans i de casuístiques, això s'aniria ampliant i s'aniria actualitzant. El que no podem és afirmar que farem una independència aquí en 48 hores ni en 48 mesos, perquè això no és possible, ni és factible, ni és viable. Hem de garantir una estabilitat econòmica al país i hem de garantir que aquesta independència perduri en el temps i sigui la definitiva, la bona. I si l'estat espanyol suspèn aquesta autonomia o aplica noves mesures com el 155... Catalunya haurà de respondre. El que no haurà de respondre és lliurant-se als tribunals espanyols ni anant-se'n a Waterloo, perquè el capità és el darrer que ha d'abandonar el vaixell on ha... Si vostè es quedaria a Catalunya assumint les conseqüències penals, diguéssim. Evidentment, jo no abandonaria el país. Si prenc aquesta decisió i la tiro endavant amb determinació, jo no abandonaré el país ni els catalans. I el control del territori com ho faria si l'Estat segueix tenint els policies, els jutges, l'administració? Evidentment, necessitem garantir el control de tot a nivell d'aeroports, però també a nivell de... Però com ho faries?
Aquí tenim cossos policials que ja estan operatius. A dia d'avui no tenim exèrcit i no podrem fer un exèrcit abans d'alliberar-nos, perquè és quelcom que, evidentment, dins la legalitat o el marc legal espanyol no se'ns permetrà, però sí que disposem d'efectius policials i disposem també d'una població que ha demostrat a bastament que té opcions i possibilitats de mobilitzar-se. Per tant, haurem de traçar... Però armaria la gent, per exemple, per defensar-se? No pots armar civils que no tenen una formació, perquè això semblaria als Estats Units, al final. Hem de fer les coses correctament, no a la babalà, com s'han fet fins ara. Per tant, s'ha d'estipular tots els procediments i tots els passos. No és quelcom que pugui respondre-li jo ara en 2 minuts, com comprendrà. Però, per exemple, per contactes reals, diplomàtics, el seu moviment en té ara mateix per garantir aquest reconeixement? Nosaltres estem mantinguent a nivell d'Aliança Catalana contactes internacionals amb diferents formacions polítiques de diferents estats i de diferents continents. Evidentment, en l'eventual cas que accedíssim a tenir més força política dins el Parlament, doncs poder condicionar millores pel país. I tots aquests contactes, que evidentment tampoc revelarem, doncs pensem, a més, augmentar-los. En el sentit que tenim una visió profundament d'estat, a diferència d'altres formacions polítiques de l'arc parlamentari. Nosaltres no prioritzem eixos ideològics. No anirem a picar la porta només d'aquells països que combreguin ideològicament amb nosaltres. Qualsevol país que li puguin reconèixer la independència s'hi sumaran. Catalunya té interessos, igual que la resta d'estats del món, i hem de defensar aquests interessos. I hem d'establir contactes i coordinar-nos i cooperar. Si l'Iran li dona suport, també l'acceptarà. Evidentment, no hi entren règims feixistes com el de l'Iran. Per tant, sí que hi entra la ideologia. Hi ha línies vermelles, perquè tampoc l'Iran no té cap interès en beneficiar Catalunya, ni Catalunya es veuria mai beneficiada per una teocràcia, com és el cas de l'Iran. Al contrari, això ens manaria encara més cap al desastre si és que no hi estem prou encarats. I Rússia, per exemple? Si em preguntes pel conflicte entre Rússia i Ucraïna, et diré clarament que sóc a favor d'Ucraïna. Per tant, Rússia tampoc entraria ara mateix, i amb aquest governant, no vol dir que això no canviï demà, per tant, s'ha d'estar amatent també als diferents esdeveniments geopolítics que ens envoltin, que van actualitzant-se. L'acusen de populisme, és a dir, de dir coses que no podrà complir, deia també en el tema de la immigració. Vostè, per exemple, tancaria totes les mesquites? Tancaria totes les mesquites que pregonen una visió literal de l'islam, que és ara mateix 1/3 que sapiguem de les mesquites que hi ha establertes a Catalunya i que són un focus de radicalització. Totes aquestes mesquites, evidentment, han de ser clausurades i les associacions islàmiques que les gestionen han de ser il·legalitzades i totes aquelles persones que han contribuït en processos de radicalització han de ser deportades, perquè no ens podem permetre tenir aquesta bomba de rellotgeria al cim de casa nostra. Però això és compatible amb una democràcia liberal? Totalment, perquè el que no pots fer és avantposar un dret o suposat dret de culte, si consideréssim que l'islam és només una fe, que jo crec que no, que és una ideologia político-religiosa, és un règim totalitari que intenta incidir en tota la vida pública dels ciutadans, per tant, que no separa església d'estat, és una teocràcia en si mateix, però si partíssim de la idea desencaminada de que només és una fe, el que no pots fer tampoc és avantposar el dret de culte al dret de vida o els drets de la resta de ciutadans. Si un determinat culte el que fa és atemptar contra els drets de les dones, contra els drets dels homosexuals, contra els drets dels no musulmans, contra els drets dels jueus, contra els drets dels cristians, tu no pots avantposar aquest dret al de la resta. Són antagònics. Vostè vol prohibir l'Alcorà? A mi em sembla que qui ha llegit l'Alcorà sap perfectament que el que s'hi diu és barbària, i per tant nosaltres el que volem és frenar la barbària que no continuï avançant a casa nostra. Això viola la llibertat religiosa. No és com en el cas de la Bíblia, en què també hi ha frases absolutament descontextualitzades, però la gràcia de tot plegat és que els cristians sabem contextualitzar, sabem actualitzar. O sigui, no interpretem literalment. Els musulmans no saben contextualitzar, està dient? No, però és que ho diu la seva pròpia religió. L'Alcorà no és interpretable. Però vostè no pot deshumanitzar una persona que és creient musulmana i dir-li que no sap contextualitzar. Miri, el 9 d'octubre de l'any passat, pel meu aniversari, hi va haver un periodista que es diu Ricard Ostrell, no sé si n'han sentit a parlar, que va dir que el meu model de Catalunya era una Catalunya deshumanitzada i racista. Sap què és una Catalunya deshumanitzada i racista? La del senyor Collboni, que envia cartetes als centres escolars dient que en època de Ramadà no es balli ni es canti. Això sí que és una Catalunya deshumanitzada i racista. És la Catalunya deshumanitzada i racista a la que ens encaminem si Aliança Catalana no arrasa a les properes eleccions. Per tant, tenim conceptes diferents de deshumanització, vostè i jo. No, però vostè m'acaba de dir que vol prohibir l'Alcorà. Vostè m'està dient, ho ha dit en antena, que PP i PSOE són formacions democràtiques
quan una procedeix del franquisme i l'altra ha utilitzat Parli de vostè i del seu programa electoral, que és el que vostè avui ve a respondre. Vinc a respondre-li exactament amb les mateixes paraules, que va dir vostè. El protagonisme avui el té vostè. Per vostè. Aprofiti'l. Li vull fer avinent que vostè té una visió esbiaixada del que és humanitat i del que no és humanitat. Si vol, un dia fem un debat i fem un cafè i discutim sobre la meva persona, que no hi ha res que m'agradi més a la vida. Però avui estem parlant de vostè. La seva persona, una mica egocèntrica. Home, per això estic fent una broma, però veig que la ironia tampoc la percep. Però avui estem parlant de vostè, per tant, aprofiti l'oportunitat i expliquis, que és al final el que volem. Li estic explicant, és que li estic intentant explicar, és vostè que em talla recurrentment. Si m'ha convidat perquè no podia expressar-me i per tallar-me, doncs endavant. És una mica injusta, em sembla, senyora Orriols. Gens, en absolut. Soc una persona molt justa i molt tolerant, molt més del que es pensa la gent. Ah, sí? La gent no s'ho pensa? Bé, gent com vostè, no? Que tenen preconcebuda una idea en base a prejudicis i que consideren que no sóc justa o que no sóc tolerant. Tinc molt interès en conèixer la seva proposta i per això estic fent preguntes per conèixer ben bé què és el seu pensament. Si li sembla, entrem a parlar de temes, que és el que interessa a la gent. Endavant. Per què ha presentat vostè una esmena a la totalitat als pressupostos? Perquè cronifiquen una malversació de fons públics, en el sentit de que ara 14 milions a premsa subvencionada per comprar l'amabilitat de certs mitjans, no? Ara 13 milions als grups parlamentaris per anar incentivant i fomentant ideologies a través del diner públic. Ara 85 milions en cooperació internacional en projectes absolutament estrafolaris de l'estranger que no reverteixen absolutament en res en el dia a dia dels catalans. Nosaltres no volem cronificar aquesta malversació de fons públics. Nosaltres volem que els diners dels catalans reverteixin directament a millorar el seu dia a dia. Per tant, no podem estar conformes amb aquests pressupostos i no podem avalar-los. Vostè, per tant, renunciarà als diners al que té dret com a grup parlamentari si s'aproven uns pressupostos? Ho he manifestat en diverses reunions de juntes de portaveus on he assistit. Nosaltres advoquem per retirar aquestes retribucions. El que no farem, que ens han demanat amb sornegueria determinades forces del Parlament, és renunciar-hi nosaltres, perquè llavors sí que partim d'una desigualtat. Per tant, o tots moros o tots cristians aquí. Nosaltres considerem que s'han de retirar les retribucions públiques absolutament a totes les formacions, no només a una, creant-li un greuge o un pejoratiu. Què responen la gent que diu i defensa que aquests pressupostos suposen 9.000 milions d'euros més de despesa, que augmenten les partides socials i que creu que seria bo perquè el país pogués seguir avançant? A mi que m'expliquin on pensen destinar aquests 9.000 milions d'euros i potser llavors m'ho repensaré, però com que s'ha evidenciat que aquest govern malversa els diners dels catalans en projectes que no reverteixen en el dia a dia, m'és igual tenir-ne 5 més o 10 més, perquè si no han de tenir cap contrapès positiu per a la ciutadania, què en traiem? Hem d'aprovar uns pressupostos perquè ell pugui continuar malversant els nostres diners? Home, doncs no. El més lícit seria que convoqués eleccions, que tornés la veu al poble i que fos el poble el que decidís cap on vol encaminar-se avui en dia. I si el govern no és capaç de pactar aquests pressupostos amb Esquerra, vostè creu que Salvador Illa hauria de començar a convocar ja eleccions? Totalment. El que passa és que és cert que hi ha aquí molts interessos partidistes de les cicles polítiques i, evidentment, hi haurà formacions polítiques com Esquerra Republicana mateixa que no tenen cap intenció de tornar a anar a eleccions perquè saben qui perdran bous i esquelles. Què faran? Doncs aprovar-li els pressupostos o abstenir-se tots plegats en segona volta perquè pugui aprovar-los en solitari. Ningú té interès ara mateix dins l'arc parlamentari, llevat d'Aliança Catalana, en què es convoqui uns nous comicis. Quan diu que Aliança té interès, segurament és per les enquestes que anem coneixent, vostè creu que hi haurà un sorpasso, que Aliança superarà Junts? No és tant per les enquestes, la vocació de tornar la veu al poble, sinó perquè s'evidenciï que hi ha un canvi de paradigma aquí al país i que estem aconseguint despertar les masses socials i encaminar-les cap a un projecte polític amb cara i ulls. Per tant, sí, tenim ganes de que hi hagi eleccions, de que es torni a preguntar al poble i de que s'adonin que el cordó que ens estan fent no té ni cap ni peus, perquè l'estan fent contra els ciutadans de peu. Ara mateix amb Junts existeix alguna relació? Hi ha algun canal obert, per exemple, de diàleg? Cap ni una. Ha parlat mai amb Puigdemont? Mai. I tindria ganes de fer-ho? Jo parlo amb tothom, no faig cordons sanitaris a ningú, per tant, si algú vol entrar en conversa amb mi, jo sempre responc. Però a dia d'avui aquest fet no ha succeït. I de l'entorn de Junts? Personalment no he mantingut cap reunió amb ningú. És al contrari, mirades fulminants pels passadissos, vull dir que no hi ha un escenari de bona avinença en aquest sentit. Tampoc he anat allà a fer amics, també ho he de dir, vull dir que tampoc no... Ja, però al final també, si vostè vol fer política, la política ara, l'arc parlamentari obliga a construir majories, no? No sé si té definit ja com anirà la seva política de pactes.
Qui defineix les majories és la ciutadania a través del seu vot, és qui manifesta clarament cap a on va la societat i, per tant, els polítics hem de saber-ne fer la lectura. Si em pregunta per pactes postelectorals, doncs, evidentment, Aliança Catalana no entrarà a formar part de cap govern si no implica necessàriament l'aplicació de les mesures que duem al programa electoral. Nosaltres no ens venem per càrrecs ni per cadires. Nosaltres el que hem vingut és a capgirar la situació que ens hem trobat. L'altre dia sentia el senyor Rull que deia que la Sílvia Orriols és una esmena a la totalitat del pujolisme. No, perdoni. És que nosaltres som una esmena a la totalitat a tota aquesta casta política prostituïda que durant anys ha prioritzat o ha avantposat els seus interessos personals i privats als interessos nacionals dels catalans i de Catalunya. Això sí que som una esmena a la totalitat. Vostè creu que Carles Puigdemont ha prioritzat els interessos personals a les polítiques, als interessos polítics? Penso que el senyor Carles Puigdemont, a tants quilòmetres de distància a dia d'avui, no és conscient del que passa al nostre país i, per tant, no pot fixar polítiques perquè no és conscient de la realitat que estem visquent. Es guia només pel que li arriba de tercers i així no es pot governar un país ni traçar un fil. Deixi'm preguntar-li també per habitatge. Aliança Catalana està a favor de la proposta pactada entre el govern i els comuns per limitar la compra especulativa d'habitatge? No, evidentment que no hi estem d'acord i pensem que aquest intervencionisme de les institucions en tot l'afer de l'habitatge no ha fet sinó perjudicar el propi mercat, el propi parc d'habitatge, i és una realitat. Cada cop hi ha menys pisos disponibles i a uns preus més alts. El que no pots fer és no dotar de seguretat jurídica i de garanties als propietaris perquè posin a disposició els seus immobles i, en canvi, dotar de garanties els ocupes il·legals o els qui et deixen destrossat el pis després d'un lloguer d'un any, no? No hi ha cap garantia per a uns propietaris que cada cop tenen més recels a l'hora de posar a disposició els seus pisos. A Ripoll vostè té identificat quanta gent viu al carrer? Que em consti a dia d'avui no hi ha ningú al carrer. I si vostè es trobés una situació similar a la que es va trobar l'alcalde de Badalona fa uns mesos, el desallotjament de 400 persones de l'edifici aquell que estava ocupat, vostè actuaria igual que ho va fer Albiol, fent fora la gent en aquest cas sense donar alternativa habitacional? Jo no m'esperaria tenir 400 persones dins un polígon per actuar, això també ho he de dir, però evidentment tampoc permetria que hi hagués una nau industrial amb 400 individus descontrolats a dins, molts d'ells en situació irregular i que a més participaven activament en actes delinqüencials al municipi. Evidentment que actuaria i amb fermesa. Però els deixaria al carrer? A veure, no podem ser una ONG. Catalunya no és una ONG, aspira a ser un estat que, a més, gaudeixi de prosperitat, de benestar, de serveis públics de qualitat. Si hem de ser una ONG, anirem endarrere. Perdrem serveis, perdrem absolutament tot. És ser mala persona, això? Prioritzar els drets i els interessos dels ciutadans és ser mala persona? Doncs, goiti, serem males persones, però nosaltres continuarem defensant els catalans. No anava per aquí la pregunta. Anava per veure quina alternativa. És a dir, si vostè aquestes persones les deixen al carrer, doncs la situació de benestar que vostè m'està produint es traslladarà. És a dir, vostè el que estarà fent és traslladar una situació complexa en un edifici ocupat al carrer. Per tant, no resoldrà el problema de fons. L'alternativa l'ha de resoldre l'administració municipal, que no té absolutament cap responsabilitat en el descontrol immigratori que viu el país? Aquesta és la meva pregunta. L'hem d'assumir els alcaldes? Ens han de traslladar a nosaltres el problema de les seves polítiques immigratòries nefastes? Resoldre els problemes socials del seu poble. El problema el tenen les administracions superiors que obren les portes de bat a bat a aquesta immigració massiva i invasiva sense planificar les conseqüències que la seva entrada té al país, ni sense haver dotat de recursos als ajuntaments perquè puguin donar solucions. Per tant, jo traslladaria clarament la problemàtica a institucions superiors que són les autèntiques responsables del desastre que estem patint. No vull entrar en un joc de dades, però sap que això que està dient no és cert. La població nascuda fora de Catalunya és del 25%. No hi ha una onada d'immigració massiva, com vostè diu. Suposen el 65% de les detencions. Suposo que això també ho sap. Suposen el 65% de les detencions per una qüestió de pobresa, no per una qüestió de... No és cert. Sí, home, sí. Sempre n'hi ha hagut de pobres i no hi havia violacions en grup ni et clavaven un cop de matxet per robar-te 20 euros. Sí, tant. Per tant, és una qüestió més aviat cultural i de diferents marcs morals. És una qüestió més que res de la importància o el valor que donem a la vida humana. Hi ha països i continents que no donen el mateix valor a la vida humana que nosaltres. I fins que no siguem conscients d'aquesta situació i permetem que demogràficament augmentin en proporció totes aquestes poblacions que venen de països amb índexs delinqüencials molt més alts que els nostres, en patirem les conseqüències. I la bona prova és la creixent inseguretat que viu el país, les violacions que s'han disparat un 500%. És que això no és cert, senyor Orriols. N'hem patit dues a Sant Joan de les Abadeses perpetrades per un marroquí i per un sud-americà. És que no hi ha més delictes... Aquest problema
problema no l'havíem tingut a la comarca. Ens estan obligant a conviure amb gent salvatge. La taxa de criminalitat s'ha mantingut estable en els últims anys, mentre la immigració ha passat del 3 al 24%. Per tant, no és cert que hi hagi... Vagi a un centre penitenciari i veurà la realitat, més enllà de les dades publicades, evidentment, per una Generalitat governada per partits d'esquerra i d'extrema esquerra. No ens podem basar la realitat en anàlisi de coses que no són reals. No es publiquen dades fiables sobre la inseguretat o el dèficit econòmic que genera la immigració. No s'estan publicant dades fiables perquè no hi ha cap interès en verificar la realitat i que la gent no la conegui. Però si les dades no li donen la raó... No hi ha dades no són fiables, les dades no són fiables. Dinamarca, que és un país que precisament no podem considerar que sigui de dreta ni d'extrema dreta, el seu govern, ha publicat els primers informes en referència al greuge econòmic que suposa la immigració i han demostrat, sent d'esquerres, que la immigració procedent de països no occidentals és una xacra, és una càrrega econòmica pels contribuents, en comptes de ser un benefici. Però això no és el que diuen les dades, senyora Orriols. És el que diuen les dades que publiquen governs seriosos que volen abordar els problemes. No estem parlant de Dinamarca. Això li estic comentant, les institucions catalanes no tenen cap interès a resoldre el problema. És que és més, és que el neguen contínuament. Em parla de Dinamarca i jo tota l'estona li vull fer preguntes de Catalunya. Perdoni, m'ha preguntat sobre Iran, m'ha preguntat sobre... Sí? Sàpiga, no és a Catalunya, Iran. Per tant, no em digui que s'assenyeix només a Catalunya quan vostè vol preguntar sobre altres països, també. Sí, que crec que és important, que el que passa a l'Iran té un efecte directe al preu de la gasolina, per exemple, per tant afecta a Catalunya. I que sigui més realista un govern d'esquerres de Dinamarca que el que tenim aquí també ens afecta, evidentment. Aquest any vostè ha mantingut 2 actes destacats amb sectors empresarials importants del país. Un acte privat, que era l'Empordà, convidat per Emilio Quatre Cases, i uns dies més tard també en un esmorzar informatiu que va protagonitzar a Barcelona. Vostè creu que s'apropen a vostè per les bones perspectives electorals? Penso que hem aconseguit generar l'interès d'absolutament tothom a Catalunya, independentment doncs, de quina capa social siguin, de quin origen tinguin, de quina edat tinguin. Per tant, hem despertat un interès i una expectativa generalitzada entre tots els sectors i, evidentment, també en els sectors estratègics i econòmics del país. No són casta. El qui és casta? Tota aquesta gent. Bé, no sé si són casta o no són casta, però en qualsevol cas són catalans que contribueixen a les arques públiques, que paguen els seus impostos aquí, que no suposen una càrrega econòmica pel país, sinó que beneficien el país. Per tant, s'hi ha de parlar. El que no podem fer és dir que tenim visió d'estat i volem restituir l'estat català i voler prescindir de sectors estratègics, productius o econòmics del país. No té cap mena de sentit, s'ha de parlar absolutament amb tothom i intentar convèncer tothom de que el nostre és el millor projecte possible pel país. No fem cordons sanitaris, nosaltres, a ningú, ni els empresaris tampoc. No som copaires, en aquest sentit. Anem a fer ronda d'intervencions als nostres egoistes. Donem 2 minuts per la publicitat i farem un glob d'aigua. Ara tornem. El matí de Catalunya Ràdio. Ricard Ostrell. Avui amb Sílvia Orriols, Vicent Sánchez, Ana Grau, Sara González i Pere Rossinyol. Vicent. Bon dia, senyor Orriols. Bon dia. M'agradaria saber el seu parer si els partits que es defineixen com a independentistes són independentistes. Bé, penso que no. Les seves bases electorals, els seus votants i fins i tot molts dels seus militants segurament sí, però la cúpula del partit ha demostrat abastament que no està disposada a acceptar les conseqüències, no? o el tràmit de fer la independència. Per tant, estan molt còmodes fent política autonomista i mantenint-se, no?, en aquesta comoditat que els hi ofereix doncs, mantenir la cadira a un Parlament autonòmic. Per tant, no crec que tinguin intencions reals de restituir l'estat català. Vostè ha comentat, per tant, que la seva intenció és arrasar en les eleccions, però també ha parlat de les enquestes. Cap enquesta no planteja que vostè pugui arrasar en res. I, en canvi, ara imagines una situació que podria arribar a passar, podria arribar a passar, que aquests partits que es defineixen com a independentistes i Aliança Catalana tinguin la majoria absoluta. Vostè no podria sumar mai i allunyaria aquesta pretensió independentista del mapa polític de Catalunya. Nosaltres sempre hem estat disposats a ajuntar-nos amb aquelles formacions que realment ens garanteixin que s'encaminen cap a la independència del país, perquè ho hem afirmat mantes vegades, prioritzem l'eix nacional abans que l'eix ideològic. Ara, si això implica renunciar al projecte de país que tenim, doncs evidentment no ens hi cenyirem. I no creiem que a dia d'avui aquestes formacions processistes ens vulguin incloure dins de cap pacte si no és a base de renunciar als nostres postulats o fins i tot de plagiar-los com està fent alguna d'aquestes formacions polítiques. Acabe perquè hi trobo una contradicció. Si vostè diu que no prima l'eix ideològic i sí l'eix nacional, resulta que l'únic partit compromès nacionalment són vostès i això dificultaria qualsevol acord postelectoral, evidentment tornarà a posar-se com a important l'eix ideològic i no el nacional.
No, en absolut. Nosaltres prioritzem la independència de Catalunya. Ara, amb formacions que ens garanteixin que s'encaminen cap aquí i no pas cap a la via autonomista, com ens estan demostrant totes aquestes formacions, i que, a més, no ens obliguin a renunciar al nostre projecte de país, perquè nosaltres no creiem en una independència buida. Nosaltres creiem en la independència com a única via per la continuïtat nacional del nostre poble. I pensem que el nostre projecte polític és, a dia d'avui, l'únic capaç de garantir aquesta continuïtat històrica. Per tant, no podem renunciar al projecte i llançar-nos a una independència buida de continguts, a la república de totes que professava el senyor Junqueras, perquè això seria el final de la nostra nació i, per tant, no avalarem aquest tipus de... Per tant, amb la CUP seríem qui més s'entendrien. Nosaltres parlem amb totes les formacions polítiques, votem propostes de totes les formacions polítiques, sempre i quan les creguem beneficioses pels ciutadans, perquè no fem cordons sanitaris absolutament a ningú. I ens és igual qui presenti la proposta si considerem que beneficia els ciutadans de Catalunya. Per tant, estem oberts absolutament a tothom. Ara, que ningú ens demani que renunciem als nostres principis ni al nostre programa electoral. Sara. Sí, en dos moments, senyora Orriols, diferents de l'entrevista, vostè ha parlat dels seus votants, que òbviament també són contribuents, i de voler uns serveis públics de qualitat. No sé si té al cap en aquests moments quan costa mensualment mantenir les pensions a Catalunya. No sé el cost de les pensions en concret, però sí que sé que més del 25% del cost de les pensions ja és a través de deute, per tant, no es cobreix. Són 2.200 milions d'euros, com a mínim, entre 2.200 i 2.500, perquè és oscil·lant. Jo li volia preguntar, aquest sistema de pensions i l'estat del benestar català se sufraga i depenen justament amb les cotitzacions laborals, amb la recaptació d'impostos i amb el creixement econòmic. Jo li volia preguntar, amb una política migratòria restrictiva com la que té vostè, per dir-ho d'alguna manera, i no sent partidària d'augmentar impostos, quin és el seu pla per garantir la sostenibilitat del sistema a 20 anys vista sense generar dèficit, com vostè ara deia? Bé, aquí hi ha dues coses. Està demostrat que més immigració no vol dir més riquesa pel país. I la mostra més clara i evident és que els darrers anys hem augmentat un 10% via immigració, però el PIB del país no s'ha mogut, o s'ha mogut molt poc. Per tant, no estem generant riquesa important immigració. Això és fals. Però jo no li estic preguntant això, dic com se sosté les pensions i l'estat del benestar. Que aquí hi havia dues coses. Aquesta és la primera. Aquesta idea perversa de que la immigració ens aporta riquesa, això és totalment fals. El que ens aporta és inseguretat i dèficit en els serveis públics, a part del tensionament i el col·lapse de tot plegat. Aquesta és la primera idea. En segon, les pensions són deficitàries. Com li estic dient, el 25% s'estan pagant via deute. És molt fàcil pels governs que hi ha hagut fins ara anar perpetuant aquest sistema pervers, perquè no volen abordar el problema. Però la realitat és que d'aquí a uns anys vista això serà impagable. Serà impagable. Tindrem problemes per pagar les pensions. Si volem garantir-les, hem de canviar i reformular el model que estem fent. Com ho fem? I encaminar-nos cap a un model mixt. Però com ho fem? Encaminar-nos cap a un model mixt. Si no ho fem nosaltres... Mixt vol dir pla de pensions privats? Si no ho fem nosaltres els propers 20 o 30 anys, perquè això evidentment no es pot fer en 4 dies, perquè no hi hagi un impacte, cal allargar-ho en el temps, ens hi obligarà la pròpia Unió Europea a regular les pensions. I llavors ens ho faran fer en 4 o 5 anys. I les mesures hauran de ser molt més dràstiques i qui en patirà les conseqüències seran els que han contribuït a les arques públiques durant 35 o 40 anys. Aleshores, pla de pensions privats. Per tant, durant 20 o 30 anys s'ha de passar del model actual a un model mixt sense que, evidentment, el contribuent noti l'impacte. I els serveis públics? Perquè no sé si té almenys la dada al cap de quan s'inverteix en sanitat i educació en aquest país en aquests moments. Bé, en educació, si no ho recordo malament, són uns 8.000 milions d'euros. En sanitat, ara mateix tampoc sabria dir-li les xifres. Més de 14.000 milions. No porto xifres, evidentment. Sí. Però els serveis públics no poden continuar sent universals en el sentit de que tu arribes, t'empadrones fraudulentament a un ajuntament i automàticament tens accés a la sanitat pública que estem pagant entre tots els ciutadans que sí que contribuïm. Això s'ha d'acabar, és un sistema absolutament fallit. L'estat del benestar entrarà en fallida si continuem sent una ONG pública, per dir-ho clar i català, i per tant s'ha de limitar... Els hospitals han de triar a qui atenen i a qui no? No, però se'ls ha de passar la factura. Evidentment no es pot deixar morir ningú, però s'han de passar factures. S'han de començar a passar factures. Aquí tenim a nivell sanitari tenim dos problemes molt grans. Primer, els immigrants que venen i tenen accés sense haver contribuït a aquest servei, i també
turisme sanitari. O sigui, persones procedents de països rics que ells mateixos tenen diners però venen a operar-se al nostre sistema sanitari. Tot això s'està permetent, hi ha la connivència del govern. I això ho estem finançant els catalans que cada dia ens llevem a les 6 del dematí. Però, senyora Orriols, per exemple, vostè, que per exemple ha dit que és partidària d'aquest conflicte a l'Iran, d'aquesta agressió a l'Iran, d'aquest atac a l'Iran, justament perquè defensa, no?, les dones iranianes que s'han aixecat contra el règim, si ara genera una onada migratòria de persones del Pròxim Orient que venen aquí, que han lluitat contra el règim dels ayatolars a l'Iran, suposo que vostè el rebrà amb els braços oberts. Bé, primer no és una agressió a l'Iran, sinó a una teocràcia, no al propi país, com insinua vostè. I segona, precisament es fa aquesta guerra perquè els iranians puguin viure en pau i decentment al seu país. Per tant, el que ha provocat l'exili d'iranians no és aquest conflicte d'ara, és l'arribada al poder dels ayatolars. Milers d'iranians es van veure forçats a exiliar-se davant la pena de mort que els imposava aquest règim teocràtic islamista. I vostè el rep, suposo, amb els braços oberts. Els iranians són persones absolutament occidentalitzades que defensen a matadegoll els drets de les dones, dels homosexuals, dels no creients. Per tant, són persones que poden perfectament integrar-se i assimilar-se al món occidental. Per tant, els refugiats iranis, sí, vostè el rep. Evidentment rebria a totes aquelles persones perseguides pel règim dels ayatolars, perquè són persones plenament occidentalitzades que lluiten per imposar la civilització a la barbària. Evidentment que els acolliria. Anna. Bon dia, senyor Orriols. He fet un comentari i una pregunta. Un comentari és que té vostè un gran magnetisme. No m'estranya que aixequi les passions que aixequi, perquè a més té una qualitat en política que és molt estranya, que és la credibilitat. O com vostè diu, jo faré això, penso això, jo me la crec. Per exemple, m'agrada molt quan la sento parlar d'Israel, jo també el defenso Israel de franc, alguns ho fem. Estic totalment d'acord amb el discurs que fa sobre les pensions. Amb altres temes, doncs, potser podríem matisar, però a mi ara m'interessaria parlar. Vostè, una de les coses que li ha donat una gran requesta, em sembla, és que vostè és molt crítica amb la generació dels partits processistes, doncs que d'alguna manera molts independentistes, i li diu una no independentista, considera que els van aixecar la camisa. Crec que vostè fa una anàlisi que expressa els sentiments de molta gent. Llavors la pregunta és, vostè insisteix, doncs si vostè no renuncia a res, a la via unilateral, si vostè manté la flama de la independència i vostè ve a dir que vostè ho faria millor. La pregunta és, la primera pregunta, amb més o menys encert, si després del gran ridícul que jo considero, estem d'acord, del gran ridícul que va cardar en Puigdemont i tots els que van venir al darrere, vostè creu que això avui en dia ja és viable? Perquè a més vostè ha anunciat, i jo també me la crec quan ho diu, que vostè no té cap intenció de presentar-se a unes eleccions generals, per tant vostè no té cap ànim d'influir en la política espanyola. La pregunta és com i a quin preu? Perquè tot i que jo no dubto la seva paraula quan diu que vostè no fugiria, que vostè estigui disposada fins i tot a anar a la presó, clar, amb què compta, a part de, diguem-ne, amb els Mossos d'Esquadra, per fer viable una independència que ja es va intentar i ja no va sortir bé, i potser no només per les mancances dels seus promotors. I per favor, prego tant a vostè com al senyor Ostrell una última pregunta quan m'acabi de contestar això. Vinga. Sí, bé, és molt evident que estem tots desencisats, que han desencisat tota una generació que realment va creure, no?, que ho teníem a tocar, que ho va gairebé abastar amb els dits i que de cop i volta doncs, va veure que tot era fum i fumèrria, no? Per tant, hi ha un desencís generalitzat, hem de tornar a engrescar la població, perquè la població no ha deixat de ser independentista, però sí que ha deixat de creure en la independència, no? I d'alguna manera hem de repescar tots aquests catalans, tornar-los a enfocar adequadament cap a la restitució del nostre estat i alhora convèncer tots aquells que a priori no són independentistes, però que prioritzen el futur, el benestar, els valors occidentals en els quals visquin els seus descendents, més que no pas la bandera del país, no? I això ens hi trobem, per exemple, a Ripoll i a moltes ciutats, gent que és fins i tot espanyolista, que et diu, mira, però és que si heu de governar vosaltres i aplicar tot el que esteu dient, és que hasta et compro la independència, no? Per tant, hem d'aconseguir que la massa social de Catalunya s'adoni que l'única possibilitat real que tenim de mantenir-nos en un estat pròsper, segur i occidental és restituir l'estat català. Per tant, hem d'aconseguir aquesta majoria social que realment ho vulgui. A partir d'aquí,
s'hauran de traçar tota una sèrie de línies de treball per, com he explicat abans, garantir el finançament, garantir la viabilitat de tot plegat, l'estabilitat econòmica. Les nostres fàbriques no poden aturar-se. No pot ser que haguem de picar les portes d'Espanya demanant llum. Per tant, hem de garantir-nos una autosuficiència energètica abans. S'ha de treballar moltíssim per tenir preparat aquest escenari. No podem llançar-nos a la babalà, perquè serà segurament la darrera temptativa que tindrà aquest país. Segurament després d'aquesta no hi haurà noves oportunitats. Per tant, hem de fer-ho bé. I doncs, miri, al fil del que m'acaba de dir, jo, perdonarà, segueixo sense veure com ho podria fer. Però vostè sí m'ha donat una clau que a mi connecta amb el meu neguit. Jo és que, mira, el meu pare és de Ripoll. Jo mai he estat independentista, però de joveneta vaig ser molt catalanista. Sí, és cert? Vaja, i vaig deixar de ser-ne perquè vaig agafar por, perquè vaig començar a veure i vores... perquè semblava que una catalana com jo no era prou satisfactòria. O sigui, jo no soc espanyolista, senyora Orriols, jo soc espanyola, i soc catalana, orgullosa i espanyola. I llavors, a mi la por que tinc és, a veure, jo crec que el mal més gran que han fet els processistes d'aquest país és que per un no res, que més va quedar en res, van esbarlar la societat, ens van descohesionar, ens van barallar els uns amb els altres. Jo m'he deixat de parlar amb familiars meus. Jo vaig acabar Ciutadans per això, m'entén? Llavors la pregunta és, en una Catalunya com la que vostè té al cap, jo hi seria ben rebuda o no hauria de fugir? No veig per què hauria de fugir o no seria ben rebuda. Amb gent, diguem-ne, amb altra gent hi ha més sentit rebutjada, hi ha més sentit exclosa, hi ha més sentit... Llavors, la meva temència és aquesta. Vull dir, jo penso que no sóc pitjor catalana que vostè i crec que Catalunya és diversa. És diversa. Per exemple, a mi no m'agrada la gent que a vostè li fa un cordó sanitari i que diu que vostè és una ultravaralló. Jo crec que vostè forma part de Catalunya. Jo també. I altra gent també. Llavors, vostè creu realment que la independència, que d'altra banda no la veig en marca, justifica que ens tornem a barallar tots plegats, pregunto. És que jo crec que la independència ens unirà a tots, més que no pas desunirà, si som capaços d'entendre que ens hi va el futur dels nostres fills conjuntament, independentment del que pensem, de la llengua que parlem a casa o de la bandera que estiguem defensant. Sí, ho hem comentat moltes vegades, és un projecte que no mira endarrere, que no et qüestiona per venir d'on vens. A dins d'Aliança Catalana hi ha persones provinents d'Unió Democràtica, hi ha persones com jo que provenen d'Estat Català, hi ha persones que provenen de l'espanyolisme. Per tant, hi ha molts orígens que conflueixen en un objectiu comú, que és garantir i salvar el futur dels nostres fills. Per tant, tothom hi és benvingut en aquest projecte. I crec molt, penso que som l'única formació política de l'arc parlamentari que ara mateix creu realment en el pluralisme ideològic i polític. Perquè si s'hi fixa, tots aquells que no ens apliquen cordó sanitari optarien per prohibir partits independentistes. Per exemple, nosaltres ni fem cordons sanitaris ni volem prohibir absolutament cap ideologia ni cap pensament. Al contrari, els combatem tots argumentativament. Vostè creu que jo sóc una enyorda? No sé, això ho decidirà vostè en tot cas. No, pregunto, si vostè creu... em coneix una mica, vostè creu que jo sóc una enyorda? Jo crec que es va equivocar entrant a Ciutadans, però... No, però miri, hi ha una cosa que sí que és curiosa d'escoltar-les a vosaltres dues, que és que, almenys l'Anna ho ha expressat des d'un dolor, has expressat aquesta pregunta, no? Segurament és la decepció que heu tingut les dues en un moment molt concret de la història del país. Sí, es tracta de cercar amb optimisme, no?, una solució als nostres mals, no?, independentment d'on vinguem, no? Vostès ara, com la pel·lícula Casablanca... en el tiempo, No, ha nascut això és l'inici d'una gran amistat. Una gran amistat. Doncs afegeixi, sí, senyor Sanchis, afegeixi, sí. Només li falta això al Vicent. Bueno, si s'accepten nyordos... Sí, bon dia, senyora Orriols. Bon dia. Una mica amb la línia del que insinuava l'Anna, abans vostè parlava de que se sentia còmode amb l'excepció de populisme entès com a defensa dels interessos del poble, no? Jo li voldria preguntar què entén vostè pel poble de Catalunya? És a dir, som els 8 milions de ciutadans que vivim aquí, som el poble de Catalunya, d'aquí s'han de treure els musulmans perquè, pel que he entès, són incapaços de contextualitzar el Coran i tots ells el veuen, serien il·liberals, per dir-ho d'alguna manera. S'haurien de treure d'aquí també els que tenen un sentiment nacional espanyol. Ens quedaríem al final amb el poble de Catalunya com els 2 milions de persones que van anar a votar en el referèndum de l'1 d'octubre. O sigui, què entén vostè pel poble de Catalunya?
Bé, el poble de Catalunya és molt divers, diferents orígens, diferents edats, diferents classes socials. Tots hem de poder conviure i tots hem de buscar un marc en el que ens sentim segurs i beneficiats sense perjudici dels altres, no? Per tant, hem de batallar per unificar tot això. Ara, evidentment, això no vol dir que haguem de deixar de combatre aquest avenç demogràfic de persones que no creuen en el nostre sistema democràtic, que qüestionen el nostre marc de drets i de llibertats i que intenten imposar-nos costums primitius. Hem d'aturar aquest avenç per garantir els drets de tothom, també d'aquelles persones que són originàries del Marroc, que han nascut aquí i que poden i volen gaudir d'una vida plenament occidental i dels drets que els nostres avantpassats han aconseguit a base de sacrificis i d'esforços. Si volem garantir els drets i llibertats d'absolutament tothom, hem de combatre tot allò que us qüestiona i que pretenen derrocar-los. Però els que tenen sentiment nacional espanyol són part del poble de Catalunya o són colons que viuen a Catalunya? És evident que no tots els catalans pensen igual, ni en termes ideològics, ni en termes nacionals, ni en d'altres termes. I en això precisament rau la riquesa de la diversitat, no? De la diversitat d'opinió, de la diversitat ideològica. No tots hem de pensar igual. És una vida molt trista si tots pensem igual. És gairebé un règim dictatorial, on se't priva, no?, de ser qui realment vols ser o de manifestar les opinions que realment tens. Per tant, jo penso que hi ha d'haver oportunitats i debat absolutament per tothom. Això no vol dir que jo deixi de combatre aquells arguments o aquelles ideologies que em semblen incorrectes o desviades, però sempre des del respecte i des de la tolerància que puguin existir. Soc la primera de defensar que puguin haver-hi formacions polítiques que fan el discurs oposat exactament al meu. Per què? Perquè no tothom pensa igual. Per tant, no tothom ha de combregar amb els mateixos postulats. Sílvia Orriols, líder d'Aliança Catalana, ens ha acompanyat avui al matí de Catalunya Ràdio, la Ràdio Nacional i Pública de Catalunya. Gràcies per acompanyar-nos. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Una pausa, ara tornem.